Falta mediàtic dels responsables de Google. Ha portat les seves càmeres, l'ha anomenat Google Street View, per tot el món, des de la ciutat devastada de Fukushima fins als despatxos de la Casa Blanca. Els equips que han cartografiat molts racons de tot el planeta també han captat ara el Palau de la Generalitat, que ja és a un clic de qualsevol internauta. Seguint l'exemple d'altres seus governamentals com la Casa Blanca o Washington, les instal·lacions del Palau de la Generalitat ja es poden visitar a través de la plataforma Google Street View. La visita virtual a la seu del govern català permetrà accedir a zones que normalment no estan obertes al públic, com el Saló Verge de Montserrat, on hi ha el despatx del president. L'Street View del Palau s'emmarca dins el projecte Catalonia Highlights, que permet fer visites virtuals als principals punts d'interès cultural, artístic o paisatgístic del país. Ara ja hi ha disponibles, per exemple, monuments emblemàtics com la Cartoixa d'Escaladei, la Seu Vella de Lleida o el Castell de Cardona, entre d'altres, i està previst que durant els pròxims mesos se segueixin publicant nous enclavaments. Aquest projecte permet promocionar internacionalment el patrimoni cultural, arquitectònic, històric de Catalunya, ja que està disponible en una plataforma internacional com és Google Maps, que de facto s'ha convertit en la plataforma on pots localitzar dient-li qualsevol cosa arreu del món. El Palau de la Generalitat es converteix, doncs, en la primera seu governamental del sud d'Europa que es pot visitar virtualment. La captura es fa a través d'una tecnologia anomenada Tracker, que consisteix en una estructura portàtil que permet obtenir imatges en 360 graus. D'aquesta manera, l'empresa nord-americana Google va digitalitzant de mica carrers, edificis i monuments de tot el planeta, permetent l'accés virtual a indrets de tota mena des de qualsevol ordinador i obrint així àmplies possibilitats inimaginables fins fa ben poc.